El duet Juno, format pels cantants Zahara i Martí Perearnau IV, van omplir els entorns de Cal Baró, Esponellà, aquest dissabte passat al vespre. El Festival Recòndit va ser l'organitzador d'aquest concert, que va acostar la música electrònica del projecte Juno al petit poble d'Esponellà. El duet es va formar l'abril de 2019, ara fa 5 anys. El 2020 van publicar el seu primer treball, BCN 626, i l'any passat sortia a la llum el segon disc del projecte, BCN 747. En aquest darrer treball, Zahara i Martí Perearnau expressen tot allò que veuen i el món que els rodeja. Així doncs, les cançons van néixer dels seus viatges a Londres, Amsterdam, Mèxic o Los Angeles, entre d'altres. En elles parlen del desencantament i es pregunten sobre l'origen i el futur dels éssers humans, però també mostren la ràbia pels errors dels avantpassats. En el concert d'aquest cap de setmana, el Festival Recòndit, Juno va convidar el públic a entrar al seu limbo particular, creant la música en directe i acompanyant les seves veus de sintetitzadors, caixes de ritmes i loopers, tot embolcallat amb la imatge i els efectes visuals. L'espectacle de Juno es va fer aquest dissabte passat, 4 de maig, a les 9 del vespre, a Cal Baró, Esponellà.